L'Ajuntament de Sagunt s'oposa al projecte del nou bypass, que enllaçarà al Camp de Morvedre amb les carreteres A7, A23 i AP7. El consistori rebutja en un dictamen desfavorable la declaració d'impacte ambiental que ha aprovat el Ministeri de Foment, contrària a les pretensions del municipi, tal com va alegar este en 2009. Va en contra de los intereses municipales en cuanto a que se acerca mucho a la población, que pasa también por los campos de Chulla, que es uno de los campos base del fútbol base de nuestro municipio y por lo tanto de las escuelas, y que también se acerca o se mete también incluso en zonas residenciales que podrían afectar al municipio. Una d'aquestes zones és el Pla del Bou, on una decena de famílies perdran les seues cases perquè la nova carretera discorrerà en paral·lel a l'actual autopista AP7, just per on estan estos inmuebles. La única vivienda es esta, vivienda habitual, y no soy yo solo, los 4 o 5 que estamos ahí arriba vivimos todo el año. L'associació de veïns considera innecessària l'obra i pensen que hauria sigut més fàcil afegir nous carrils a l'AP7. Que és una agressió sense precedents. No n'hi ha tràfic com perquè això se col·lapse, és un despilfarro en el moment que estem i que és totalment innecessari. I és que, a més de l'eliminació de cases, el projecte suposaria, segons els veïns, un alt impacte ambiental, tant paisatgístic com de contaminació acústica, ja que es duplicarien els nivells actuals de soroll. El nou bypass podria afectar així, només a l'urbanització del Pla del Bou de Sagunt, a unes 250 vivendes, en una urbanització a la que resideixen habitualment unes 80 famílies, però que fins i tot a l'estiu l'ocupació pot arribar a les 1.000 persones. Els veïns es reuniran este diumenge per establir noves accions de protesta. Això és continu, este soroll que sentim aquí és continu, tots els dies.